Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrá. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio. 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Ahir de vesprada notàvem al nord de la comunitat com es reforçava el vent, començaven a baixar les temperatures, un vent que ha sigut protagonista perquè ha donat ratxes de més de 100 km per hora al nord de la comunitat. Ací a la Safor també s'ha reforçat el vent, però durant la nit i matinada ha bufat més bé a Ponentat i això ha fet que les temperatures, en comptes de baixar, es mantingueren més altes, les mínimes. No obstant, serà un dia especial on les temperatures mínimes segurament es registraran a última hora del dia abans de les 12 de la nit. A les imatges del Meteosat veiem l'efecte d'eixe vent que fa unes línies com si foren les dunes de la platja quan el vent bufa amb força. Ací tenim la zona de sotavent de les muntanyes, vent que ha castigat tot el nord de la península, la zona dels Pirineus, el nord de la Comunitat Valenciana. Tenim alguns núvols a les Balears, o fins i tot podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil, i la resta, algun pluixint també al nord de la península, però el cel completament lliure de núvols i amb poques possibilitats de precipitacions, perquè de nou esta setmana ve marcada per la estabilitat. El vent ha sigut el protagonista de les últimes hores, especialment al nord de la comunitat, ratxes de 100, 120, 140 km per hora, en punts de l'interior centre i sud de Castelló entre 65 i 95 km per hora i en punts de la costa de Castelló entre 53 i 78 km. A la província de València, les ratxes més fortes per l'interior entre 64 i 55 km per hora, però també prou fortes en punts de la costa, al voltant de 50 km per hora a la ciutat de València. Més cap al sud, a la Marina, a la Safor, les ratxes més fortes han estat al voltant dels 32 km per hora i a la província d'Alacant, a més, bufava de ponent. Això ha mantingut les temperatures encara prou elevades esta passada nit. Les ratxes de vent més fortes, ací a la Safor, han sigut eixos 46 km per hora que hem registrat a les rodalies de Barx, els 45 de Tavernes de la Valldigna. En 39 km per hora queda la ratxa més forta a Piles, 31 a Gandia, 30 a Ròtova o 28 a Bellreguard. Una situació meteorològica que anirà fent baixar les temperatures, eixe vent de mestral porta una massa d'aire prou més freda. Són les temperatures que teníem este matí a primera hora. Ja hem comentat que les temperatures mínimes d'avui es registraran segurament a última hora del dia, abans de les 12 de la nit. Temperatures que marcaven valors de 3 graus en les zones més altes de Castelló, entre 5 i 9 graus en les zones més interiors, però en punts del litoral del centre i sobretot en punts de litoral les temperatures no han baixat en tota la nit dels 15 o dels 16 graus. Per tant, està previst que així les temperatures de primera hora del matí marcaven 15, 16, 10 graus, però està previst que les temperatures mínimes registrades a l'última hora del dia d'avui puguen baixar fins i tot des de 10 graus en punts de l'interior de la comarca i en punts de la costa venguen a situar-se entre els 12 i els 13 graus. Les màximes, la veritat, que aniran registrant-se de forma molt variable al llarg del dia, podrien arribar als 20-21 graus. Fem una breu pausa per a uns consells publicitaris i tornem a la previsió. Sembla que per fi sabem quan s'acaba el vent.
Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. No serà fins demà de vesprada quan comença a amainar el vent. De fet, encara trobem l'anticicló al nord de la península Ibèrica impulsant vents del nord que encara seran prou forts a tot el nord peninsular, al nord-est i al nord de la Comunitat Valenciana. Este front de núvols, esta perturbació, podrà deixar precipitacions a les Illes Canàries, però quedarà ben lluny de la península Ibèrica. Pel que fa a les temperatures, demà serà un dia ben fresquet, especialment per la nit, perquè el vent anirà calmant i, com podem apreciar, la taca verda que es veu a la zona dels Pirineus, al nord de la península i puntualment a l'interior de la Comunitat Valenciana o a les Balears, farà que les temperatures baixin especialment en aquelles zones on el vent vagi quedant més encalmat. Demà el vent encara bufarà de Gregal a Galícia, de Mestral al País Baix, de tramuntana, als Pirineus o a l'arxipèlag Balear, on fins i tot podem tindre algun ruixat de caràcter dèbil i les temperatures tenen tendència a baixar. Així, a la Comunitat Valenciana encara començarem el dia amb vents de mestral que bufaran forts al nord de Castelló, ratxes encara de 40, 50, 60 km per hora, més fluix cap al centre i cap al sud, temperatures a la baixa, les temperatures màximes o no patiran canvis o també tindran a baixar lleugerament i de vesprada o a partir de migdia el vent anirà imposant-se del sud-est, al litoral de València, també al d'Alacant, la mar quedarà més encalmada i encara quedaran algunes ratxetes moderades de vent cap al nord de la comunitat. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, les mínimes, podrien acostar-se o fins i tot baixar de 0 graus en punts de l'interior, en aquelles zones on queden una miqueta més protegides del vent o el vent quede més encalmat. A les comarques més centrals, temperatures de 3, 4, 5 graus i en punts de la costa, les temperatures mínimes vindran a situar-se al voltant de 7 o 8 graus. Recordem que avui hem començat el dia amb temperatures mínimes de 10 graus, demà seran els valors que trobarem de temperatura màxima. Així a la Safor, demà encara una miqueta de vent de mestral, el nord de la comarca, les zones de muntanya de l'interior, cada volta més fluix, temperatures mínimes de 3, 4, 5 graus en punts de l'interior, al voltant dels 8, com a molt 9 graus en punts de la costa, apenes alguns intervals de núvols, i el vent de mestral de primera de matí acabarà girant a xaloc, vent del sud-oest, que deixarà la mar també més encalmada. De cara a següents dies, dimecres, dijous, fins i tot divendres, cal parlar d'estabilitat, dimecres, dijous, estarem baix la influència d'un anticicló que deixarà el vent molt encalmat a tota la Comunitat Valenciana, també a la Safor, aportarà alguns núvols a primera i última hora del dia a les zones més costaneres, pujaran les temperatures dimecres, especialment a les comarques del centre i de l'interior, dijous continuarien pujant les temperatures i divendres sembla que tornaria el mestral al nord, no massa fort, i al centre i cap al sud el vent continuaria bufant de xaloc, fluix i les temperatures no patirien massa canvi. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30. Benirredrà. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos, todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía.
Parque San Pere 7, con parking propio. 962-869-087. Saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.